El que el nen necessita és aprendre a ser home. Ha de menjar com ells, ha de dormir com ells, ha de ser com ells. Això són tonteries! Escolta, Mowgli, els homes viuen preocupats de tot el que no és important. Vull ser el més ric i el més bonic, valoren molt la vanitat. Jo et parlaré de paradís, on trobes tot el que és precís. No hi cal pencar ni treballar, es diu la selva i és aquí. Si em ve de gust menjar-me uns plàtans, n'agafis quants del plataner. Si vull estar-me panxa en l'aire, no perdo temps quedant-me dret. Si em ve de gust aigüeta fresca, al riu Jauní que posaré. Si vull estar-me a la selva, Amb els humans t'hi portaré. No, home, no! Yo bailo al do-mi-do-mi, yo bailo al do-mi-do. Perquè els mares no dormir, de viure com vols ser. Yo bailo al do-mi-do-mi, yo bailo al do-mi-do. Per ser feliç no dormir, de viure com vols tu. Anem a jugar. La vida no és només jugar si no tens cap potser al patràs. És un perill el teu estil, sol que ningú no n'ha pres mal. Escolta, Mowgli, el que et dic, i un lloc on pots estar tranquil. N'hi ha com tu, que són com... A mi la selva i és aquí! Si em ve de gust gratar l'esquena, m'aixeca el tronc que tinc proper. Si vull estar-me sobre l'herba, m'hi deixo caure aquí mateix. si em ve de gust ballar i fer gresca, al dubi-dubi ballaré. Si vull estar-me a la selva, Amb els humans t'hi portaré. No, Mowgli!